Hey, Jau, amics, benvinguts a un nou vídeo de Jau TV. Avui voldria parlar d'unes pel·lícules que són nadalenques, molt entranyables, que les ha fet Netflix i les he vist ara fa poc. Es diu Cròniques de Navidad, número 1 i número 2. Val? Doncs vinga, vaig a parlar d'aquestes pel·lícules. La primera part, el Pare Noel és en Carl Russell i està volant amb el seu trineu. Aleshores, hi ha uns nens gravant amb una videocàmera i el descobreixen, es posen a dintre del seu carret i, en fi, provoquen que per culpa d'un ensurt que s'emporta el Pare Noel tingui un accident, perdi el barret i perdi també el sac dels regals, amb la qual cosa els dos nens, que són una nena petita i el seu germà adolescent, mig delinqüent comú, que ja comença a robar cotxes, es veuen com obligats o se senten obligats a ajudar el Pare Noel a resoldre aquest problema que ells han causat. Aleshores, és una aventura bastant entranyable, amb un toc de cinema dels 80. En Carl Russell està molt espavilat, està molt, molt fresc i divertit i està bé per tota la família, per nens i nenes, o sigui que us la recomano. Ara bé, aquest any han fet la segona part i l'acabo de veure. Bé, en aquesta pel·lícula retrobem a la família de nanos de la primera pel·lícula, però estan passant unes vacances al Carib i queixant-se la nena de que no suporta passar el Nadal al Carib. Una cosa que dius, nena, a veure, hi ha molta gent que estem gairebé a la misèria i ens encantaria estar allà al Carib en un puto xiringuito tropical, que és el somni de la meva vida, no? Tenir el meu propi xiringuito! Resulta que un elfo nadalenco malvat, que resulta que té forma d'home perquè ha sigut molt malvat i s'ha tornat en home, els hi prepara una trampa a la nena aquesta i el fill, que és un nen... És que la mare resulta que la mare de la primera part estaven deprimits a la primera part perquè s'havia mort el pare. En aquesta segona part segueixen deprimits amb el trauma de la mort del pare. La nena, a més, ja és una miqueta més adolescent, està quasi bé preadolescent i està amb l'edat del gai dindi i molt atontada. I aleshores la mare ha refet una mica la seva vida i ha conegut un supercatxes que va protagonitzar, jo crec que era la segona part de Fast and Furious. I és un tio molt divertit i també surt a totes les parts de Fast and Furious, d'acord? I el paio pues, ha convidat a tota la família a unes vacances a Cancún. O sigui, estan allà a cos de rei vivint. I tot això passa a l'època nadalenca. Aleshores, la nena està que odia passar el Nadal en aquest món, en aquest lloc tropical. El germà adolescent, en aquesta vegada, el releguen, el fan fora de la pel·lícula gairebé tota l'estona, i els protagonistes són la nena, preadolescent, i el fill del tiarrón aquell. Bastant simpàtic, dintre de tot és simpatiquillo. Aleshores, l'elfo nadalenco malvat, però no sé com, els rapta i té un pla molt diabòlic. És un elfo molt dolent, perquè gairebé mata els nens, els deixa allà tirats al Pol Nord i gairebé es congelen. Però bé, al final tot és un pla perquè vol robar una mena d'estrella que tenen en el poble del Pare Noel. Aquesta estrella és una mica el que genera l'esperit nadalenc o un rotllo així, és que ja no me'n recordo. El cas, bueno, en aquesta pel·lícula tenim també com a coprotagonista, a part d'en Carl Russell, la Goldie Hawn, que és la seva dona a la vida real, com ja sabeu, i està bastant simpàtica. Potser té la cara una miqueta estirada, una miqueta de cera, però bueno, a mi sempre m'ha caigut bé la Goldie Hawn i m'és igual, si es vol estirar la cara, que se l'estiri. Vull dir, jo també algun dia me l'estiraré i a veure quina pinta faig també, eh? Bueno, no ho sé si me l'estiraré, jo no prometo res. En fi, el cas és que és una peripècia. Hi ha molts més elfos nadalencos en aquesta part. Ja sortien a la primera part, però en aquesta part surten molt més. Són una miqueta com uns barrufets, mescla de barrufet amb gat peluts. Són entre entranyables i cursis, però a mi m'agraden, estic més aviat a favor. Aleshores, l'elfo malvat torna dolents a tots els elfos del poble, que es tornen com una mena de gremlins agressius que els ataquen. En fi, després de moltes peripècies, diguem,
ja suposeu com deu acabar la història, no? Doncs segurament tot acabarà bé, segurament, no dic res. El cas és que és una segona part que al principi la veia i dic no, m'agrada més la primera, crec que no és gaire, no és tan bona, però al final el regust que em deixa és gairebé igual o inclús jo diria que gairebé millor que la primera part. O sigui que us la recomano també si teniu mainada o si vosaltres teniu un cor jove com és el meu cas. En fi, amic, ja és desembre, el Nadal ja el tenim aquí. No podia fer altra cosa que recomanar-vos pel·lis nadalenques. I seguiré durant aquest mes recomanant-vos unes quantes pel·lícules nadalenques més de les meves preferides, d'acord? Doncs vinga, un petonet i gràcies per existir a tots. Adeu!